regalem un conte perfecte per anar a dormir. El títol és Un petonet i a dormir. Patricia Geis. Titular Convel. Els dos estan de gresca, però la lluna ja està sortint. És hora d'anar-se a dormir. Els ajudes a ficar-se al llit? Abans d'anar a dormir s'han de raspallar les dents. I s'han de rentar les mans amb aigua i sabó. Molt bé, Dudús! Al conill li agrada que hi hagi un got d'aigua al seu costat del llit, per si té set. Bona nit, conill. Un petonet i a dormir. A la trojeta li agrada llegir un llibre abans d'anar a dormir. Bona nit, trojeta. Un petonet i a dormir. A l'Amiu li agrada anar al llit amb els bigotis ben pentinats. Bona nit, meu. Un petonet i a dormir. A l'ocell li agrada que el seu peluix preferit estigui al seu costat. Bona nit, osset. Un petonet i a dormir. El conill ja està dormint. La trojeta ja està dormint. L'Amiu ja està dormint. L'ocell ja està dormint. Tots estan dormint. Tots? Tots no. Faltes tu. Bona nit. Un petonet i a dormir.